El Servef destinarà 7,7 milions d'euros a implementar mesures que ha reclamat la ciutadania i el personal intern que hi ha col·laborat en el procés de participació del nou Servef. Així ho ha anunciat Enric Nomdedeu, qui ha presentat als agents socials i a la ciutadania els resultats d'aquest projecte, amb el qual es tracta, tal com ha assegurat, de recuperar la vocació del servei públic d'ocupació del Servef. Que ens humanitzarem, que convertirem espais de treball convivencials que puguem permetre donar facilitats a les empreses per a trobar-se en la gent que busca llocs de treball i convertir el Servei Valencià d'Ocupació en un espai d'oportunitats, que no siga només l'últim recurs quan no trobes res més, sinó un lloc on pots acompanyar-te al llarg de tota la teva carrera professional, des de la búsqueda del primer treball, millorar de formació, estigues treballant o no estigues treballant, búsqueda d'ocupació en el moment en què pugues quedar-te sense. Jo crec que bàsicament és això. I és tan important i estem tan satisfets des de la direcció de que el Consell en el seu conjunt hagi convertit això en un dels objectius del semestre que ens posa un nivell d'exigència altíssim que òbviament tenim tota la intenció de complir. Implica una inversió de 7,7 milions d'euros a curt termini, a curt i mig termini. A llarg termini més, perquè sí tenim que modificar més oficines, però ara ja tenim dibuixat en el pressupost 7,7 milions d'euros, perquè al final la realitat és la que és. Molts dels canvis que ens demanen tenen un cost econòmic. Si nosaltres no haguérem posat aquest cost econòmic en el pressupost, seria difícil de que ho poguérem convertir en veritat. Aquest procés ha permès la participació en el redisseny del nou servei d'ocupació de la ciutadania i del personal intern.